Ei, molt bones i benvinguts, Nakamas, soc Amui Warakat, o també podeu dir-me Mugi. Bé, avui us porto una altra teoria absurda de les meves que tractarà sobre la veritable utilitat de la clau que té en el cap en Kagiko. Dit tot això, comencem. Bé, primer de tot, posem-nos en context. En Kagiko tan sols surt en el manga i és un membre de la tripulació d'en Don Creek, on ocupa la funció de serraller. En resum, que és especialista en les claus i els panys. Per aquests simples motius, és que crec que és l'elegit per salvar el nostre gran amic Gaimon. Us explico. La clau que té al cap en Kagiko és la que podria obrir el cofre d'en Gaimon i així alliberar-lo. A part de, com també hem comentat fa un moment, en Kagiko és especialista en les claus i els panys, o sigui que tenim la sort a favor per rescatar i alliberar el tan estimat Gaimon. Dit tot això, per avui ja estaria la teoria explicada. És molt ràpida i senzilla d'entendre i, bueno, juga bastants punts a favor per tot això que hem dit. Lo de sempre, aquí teniu lo dels comentaris per comentar si penseu que l'he clavat, literalment, o penseu que podria ser d'una altra manera, o penseu totalment diferent, o deixeu-vos la vostra opinió per fer una mica de feedback, com sempre. També aquí a la caixeta d'informació, com sempre, us deixo el meu Twitter per estar informats de coses del canal o simplement de coses que comento de One Piece. També us deixo la wiki catalana de One Piece, la pàgina web on tenen tots els episodis que es van doblar al català de One Piece i la pàgina on van penjant el manga de One Piece al català. Dit tot això, fins la propera, Nakamas. A reveure. De totes maneres, em podeu deslligar el què, nois? Sí, esclar, i què més? Si vostè desapareix, algun de nosaltres haurà de substituir-lo. Un moment!